Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Al voltant d'un quart de quatre de la matinada s'ha declarat un incendi en una nau industrial situada al carrer Indústria 54, al passatge, dedicada a la comercialització de matalassos i tractament de fusta. La nau, d'uns 500 metres quadrats, ha quedat totalment cremada, provocant una dona ferida lleu i traslladada a l'Hospital Moisès Broggi per inhalació de fum. No estem per la seva vida. Bombers de la Generalitat han enviat 7 dotacions i aquest ha quedat totalment apagat cap a les 8 del matí. Posteriorment, bombers han tornat al lloc per fer una revisió de rutina després que se'ls tornés a activar al veure a l'interior de la nau que sortia fum en zones concretes. Després de la revisió, s'ha barrat l'accés per seguretat a l'espera de l'informe del tècnic municipal en quant a l'afectació estructural. L'incendi ha afectat a la paret mitjana que separa a l'empresa de joguines, que també ha quedat afectada. Una segona empresa també s'ha vist afectada per l'incendi. És un magatzem frigorífic de productes càrnics. Els serveis mèdics d'emergència han activat 2 ambulàncies, una medicalitzada i una bàsica. Una afectació important a l'empresa del costat. Bueno, pues que paralitzar l'activitat totalment, perquè clar, panels frigorífics fets malbé, la instal·lació elèctrica està fosa, la frigorífica també, llavors clar, has de parar l'activitat i tornar a fer-ho tot nou i a partir d'aquí pues, intentar tornar a començar. Valorada en? Home, no ho sé, voldria que no passés dels 250.000. I que com molt aviat es trigarà entre 2 i 3 mesos en poder posar en funcionament les instal·lacions altre cop. Degut al tipus d'instal·lació que és, jo calculo entre un parell de mesos i 3. En total, l'incendi podria haver afectat més d'una quinzena de treballadors. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.